per acabar i dir-ho allò per final, aquesta república que volem fer de les persones per a les persones, ja l'estem començant a fer, molts, i una de les persones que ho està començant a fer i amb molt entusiasme i moltes ganes és qui em segueix, el conseller Toni Comín, conseller de Salut, que està optant per la sanitat universal per tota la ciutadania. Si us plau, un fort aplaudiment. Sí que fa goig, sí. Fa molt goig. Escolteu, deixeu que comenci dient que no sabeu lo content que estic avui que el partit ha tingut el detall de muntar un acte on jo comparteixo tarima amb la meva conse preferida i la meva diputada preferida. Ho havia de dir. Ho havia de dir. Per moltes raons i que no se m'enfadin les altres. Que no se m'enfadin les altres. Però ho dic perquè us adoneu de que som imparables a partir del moment que hi som tots, però en aquest tots hi ha dones de la força, de la valentia, de la intel·ligència, de l'Alba, de la Txell. Som un equip imbatible, entre altres coses perquè tenim jugadores d'aquesta mena i les escoltava i pensava efectivament Catalunya és femení i República és femení. Doncs sí senyor, té nom de dona, té nom de dona. Tot això que estem fent té nom de dona. I quina sort als homes de fer una cosa que té nom de dona. Escolteu, cadascú té la seva llista d'herois en aquesta vida. O sigui, alguns de vosaltres segurament, doncs un dels vostres herois deu ser el Superman, doncs jo tenia el Robin Hood, el Coyote, algú de vosaltres deuria tenir el Piolín, suposo, més d'un. Però ara tots, a la nostra llista íntima d'herois tenim uns amics que es diuen Lluís, Josep Maria, Natàlia, perquè el que han fet és heroi. Perquè els que hi hem pogut parlar amb ells des de que som fora i veiem com han sortit, i amb quin esperit, i amb quin ànim, i amb quina pau, i amb quines ganes, amb quina modèstia, i sense anar d'herois, com han sortit d'allà, això sí que és heroi, que és impressionant. I per tant, ens donen tanta força el seu exemple, com el de tants d'altres, però el seu exemple ens dona tanta força que cada dia que passa tenim més força. Cada dia que passa tenim més força com a ciutadania tossudament alçada, que diu el Lluís Llach, dempeus, determinada a fer el que estem fent. Mireu, si aquest acte l'haguéssim fet fa 10 dies, sí, doncs haguéssim dit que això anava d'independència sí o independència no. I haguéssim dit que els que creiem que hem de fer una república independent tenim bons motius per fer-la. Jo crec que el més important de tots és que és l'instrument que necessitem per fer un país just de veritat, per fer un estat del benestar de primera, com els millors estats de benestar d'Europa, o inclús millor que els millors estats del benestar d'Europa, perquè podem, perquè tenim totes les capacitats, i no seguir en aquest grupet de països que tenen estats del benestar de quarta divisió. I haguéssim explicat, si això ho haguéssim dit fa 10 dies, que tot aquest debat no va de catalans i castellans, que no va d'identitats, que no va de nacionalisme, que va de drets, que va de drets socials, del dret a l'educació, del dret a l'habitatge, del dret a la vivenda, haguéssim explicat tot això. Inclús haguéssim explicat una altra cosa. Haguéssim explicat que això que fem no només és bo per Catalunya, sinó que és imprescindible per Espanya, que fem el que estem fent, perquè si algú necessita una reinvenció de dalt a baix, un procés constituent, és Espanya. Si algú necessita una república, és Espanya, i no la faran mai a la vida, mai a la vida, mai a la vida si primer nosaltres no fem la nostra. Mai a la vida, no hi haurà procés. No hi haurà procés constituent a Espanya si primer no fem un procés constituent a Catalunya. Per tant, no us deixeu dir, els que teniu vincles amb la resta d'Espanya, que això que estem fent és una ruptura. El que és una ruptura és no fer la independència. El que és un acte d'enemistat amb Espanya és no fer la independència. L'Espanya que no vol la República Catalana és l'elit espanyola. Sí, sí, clar, per aquesta elit la independència catalana és una catàstrofe. Pel barri de Salamanca la independència és l'apocalipsi,
però per les classes treballadores espanyoles, andaluses, murcianes, valencianes, del centre, del nord, per les classes populars, per les classes mitges, la independència és una necessitat, perquè és la clau que obre el candau del 78, que és el que els està deixant amb la situació lamentable, tant des del punt de vista polític, com social, com econòmic, en el que estan en aquests moments la societat espanyola. Per tant, fem-ho per nosaltres, però fem-ho per ells també. És un acte de fraternitat. La república, com molts espanyols estan entenent, comencen a entendre, aquests dies hi ha manifestacions a tota Espanya, amb solidaritat amb el que estem fent nosaltres, estan començant a entendre que la república és un acte de solidaritat i de fraternitat cap a ells. Però no estem fent aquest míting fa 10 dies, l'estem fent avui. I com que l'estem fent avui, tot això que hem dit segueix sent veritat, però ha passat en segon terme. Tot això ha passat en segon terme. El debat ja no va d'independència sí o independència no. El debat va de democràcia o neofranquisme. El debat va de llibertats o autoritarisme. Això és una forma de feixisme i no l'únic estat de la Unió Europea que en aquest moment s'estan conculcant drets civils fonamentals, el dret a la llibertat d'expressió, el dret de reunió, el dret de premsa, el dret a l'exercici dels càrrecs públics, el dret a la representació política, és l'estat espanyol. És l'únic estat d'Europa on avui s'estan conculcant. És l'únic estat d'Europa en el qual durant 3 dies hi han hagut presos polítics. Per tant, no ens confonguem. Estem parlant de democràcia sí o democràcia no. D'això és del que estem parlant en aquests moments. I hem de tenir molt clara una cosa. Si el debat és independència sí, independència no, l'equidistància és legítima. Totes les posicions són legítimes. Pots estar a favor de independència, pots estar en contra, pots dir, escolta, és que aquest debat no m'interessa, jo com Ponç Pilat, em rento les mans, escolta, trist, oi, no participar en la vida política, però legítim. Però quan el debat no va d'això, quan el debat va de llibertats, quan el debat va de repressors i reprimits, no existeix l'equidistància, perquè el que es queda al marge, el que fa de Ponç Pilat, està col·laborant, volent o no, però està col·laborant amb la repressió. No existeix l'equidistància. Quan hi ha repressors i hi ha reprimits, o estàs amb els reprimits, o si no, estàs per activa o per passiva amb els repressors. Que quedi clar, no existeix l'equidistància. I Ponç Pilat, en aquest moment, és un col·laborador dels que fan la vulneració més greu dels drets bàsics de les llibertats civils a tota la Unió Europea. Escolteu, ens diuen que això que fem és il·legal. Primer no han entès que el dret a l'autodeterminació està per sobre de l'ordenament constitucional de qualsevol estat del món. És un dret que està per sobre. És més, Espanya ha signat tractats internacionals que diuen això que us acabo d'explicar, que el dret a l'autodeterminació és un dret superior a qualsevol marc constitucional. Per tant, Espanya, si fos coherent amb aquells tractats que signa, estaria en aquests moments adaptant la Constitució per fer possible l'exercici de l'autodeterminació de les nacionalitats històriques. Però és que més enllà d'això, per tant, tranquils, molt segurs del que estem fent, Els únics que s'estan saltant les seves pròpies lleis són ells, perquè tot el que han fet aquests dies ho han fet saltant-se les seves pròpies lleis. Convertir la policia local en policia judicial no ho pot fer un fiscal, ho ha de fer un jutge. Entrar a domicili sense ordre judicial és il·legal. Detenir càrrecs públics d'aquesta manera és il·legal. Entrar a diaris com han entrat és il·legal. Tot el que estan fent és sense respectar les seves pròpies lleis. Però és que a més ens hem de recordar d'una cosa. De què ens hem de recordar? Que des de l'any 2010 Espanya no n'hi ha de Constitució. Per tant, el que estem fent nosaltres no pot ser declarat inconstitucional per la simple raó que a Espanya no hi ha Constitució perquè un grup d'extremistes radicals se ha cargado unilateralmente la Constitución española. Sí, vostès, senyors del PP, vostès se la van carregar. Ho sabem tots. Ho sabem tots. Vostès van fer una sentència, van provocar, van forçar una sentència contra l'Estatut de Catalunya i aquell dia la Constitució espanyola va volar pels aires, va saltar pels aires i el Tribunal Constitucional va perdre la seva legitimitat.
tota, perquè les institucions necessiten una cosa que es diu legitimitat d'exercici, no només la legitimitat jurídica d'estar constituïdes d'acord amb la llei, que les... no, no, legitimitat d'exercici, que és exercir la teva funció, i el Tribunal Constitucional ni va ser imparcial, ni va ser neutral, ni va ser equitatiu, i per tant va deixar d'existir, i per tant no hi ha Tribunal Constitucional a Espanya, no n'hi ha, i això el poble català ho va dir l'any 2010, que va sortir massivament al carrer després de la sentència, i fa 7 anys que ho diu cada any. Però el nivell de sordesa de la política espanyola és tan infinit que no ho senten. Senyors, no hi ha Tribunal Constitucional, no hi ha legalitat constitucional, no hi ha Constitució, i és per aquesta raó que el que estem fent no pot ser declarat inconstitucional, perquè de Constitució no n'hi ha, perquè se la van carregar vostès. Perquè fixeu-vos que és en nom d'això que justifiquen la repressió. És en nom d'aquesta idea de que el que hacen en Catalunya és il·legal que justifiquen aquesta repressió que no ens podem creure. Que hàgim tornat des de fa una setmana al tardofranquisme. Que hàgim tornat de cop i volta a l'any 73. Jo en tenia 2, la Txell no havia nascut. Però, Déu meu senyor, escolteu, l'únic estat del món democràtic que quan s'ha trobat amb un envit d'aquesta naturalesa s'ha pensat que ho pot resoldre per la via de la repressió, els únics burros de la comunitat internacional que es pensen que l'any 17 poden resoldre un problema polític a base de repressió són aquests animals fills del franquisme. Burros! Burros! Esteu perdent i acabareu perdent per burros! Perquè al Canadà, perquè al Regne Unit resulta que, segons com te la llegissis, la Constitució del Canadà tampoc permetia fer un referèndum al Quebec. I el Tractat de la Unió d'Escòcia amb Anglaterra tampoc permetia fer un referèndum d'Escòcia, perquè això és un dels secrets més ben guardats de la política espanyola, van dient. En el Regne Unit no hay constitución escrita, por tanto pueden hacer lo que quieran. Diu, no, no hay constitución escrita, pero el tratado de la unión entre Escocia y Inglaterra sí que está escrito. Está en un cajón y alguien lo ha visto y pone que la unión será ever forever. Imagineu-vos la indissoluble unidad. I els demòcrates de la dreta, ja no va caldre que fos un laborista, va ser un tori. Quan van veure que a Escòcia hi havia majoria a favor d'un referèndum pactat, el Parlament escocès simplement van mirar i van veure que hi havia majoria a favor d'un referèndum pactat. Van fer un referèndum pactat perquè tenen 3 dits de front i era evident per ells que no és possible imposar la llei a base de repressió. No és possible. I al Canadà el mateix. Per tant, sí, sí, la via espanyola, l'excepció única al món, l'únic estat suposadament democràtic que davant d'un envit d'aquesta naturalesa se li passa pel cap resoldre-ho a base d'enviar furgonetes de la Policia Nacional al port de Barcelona. Escolta, el vídeo aquest que vam veure ahir, l'heu vist, ja, el vídeo aquest de les 100 furgonetes, al primer moment dius, ui, quina mandra, però després vas comptant, dius, bueno, pues surt a 3 furgonetes per comarca, doncs que vinguin les furgonetes, que vinguin, que ja les rebrem, tranquils, ja les rebrem. Veniu, a vosaltres us en toquen 3. Clavells, cançons i tot el que farem. I tot el que farem. Veig que aquí hi ha totes les generacions. I penso que molts de vosaltres no deveu donar crèdit a això que estem explicant, l'Alba, la Txell, que tot el que està passant és idèntic al que passava als anys 70. Idèntic, amb la premsa, perseguir partits polítics, perquè la persecució d'alcaldes legítimament elegits és una persecució de partits polítics. Jo el que he après de política, ho he après de molta gent, però sobretot ho vaig aprendre del meu pare, que per mi és el meu exemple, és el meu referent. Ell va ser un dirigent del PSUC durant tots els anys del franquisme, perquè ell s'hi va posar molt d'hora a combatre a favor de la democràcia. I aquest dia parlo amb la meva mare i la meva mare em diu, fill meu, diu, és la mateixa lluita.
Sou hereus de la seva lluita. Sou els hereus directes de la seva lluita perquè aquesta lluita que esteu fent vosaltres és exactament idèntica a la mateixa que van fer ells, el teu pare i la seva generació i molts dels que esteu aquí. La lluita per les llibertats, la lluita pels drets civils, la lluita per la democràcia, és la mateixa lluita. I alguns hem après dels pares que hi ha causes per les quals val la pena córrer riscos i ells van córrer riscos i alguns van anar a la presó i el meu pare hi va anar i per tant volem estar a la seva alçada i per poder seguir mirant la seva foto seguirem determinats endavant sigui quin sigui el preu que hàgim de pagar. No ens fa por, no ens fa por la presó. Senyor Rajoy, no nos da miedo su cárcel, no nos da miedo su código penal, no nos da miedo su delito de sedición. No nos da miedo, no tenim por, no tenim por, no, no tenim por, no tenim por, no tenim por, no tenim por, perquè vosaltres, vosaltres, seieu, i ho acabo ràpid, i llavors ja ens tornem a aixecar, ho acabo ràpid. Escolteu, és que no veu tenir por. És que us imagineu que ara nosaltres, en una circumstància, el Gabriel Rufián sempre ho diu, però si el que veu fer vosaltres va ser molt més difícil, va ser molt més complicat que el que estem fent nosaltres, perquè en aquell moment, entre altres coses, el marge per la repressió era molt més bèstia, i ara ja n'hi ha de repressió, i s'assembla molt a la del tardofranquisme, però als anys 60, als anys 50, la repressió era molt dura, i veu resistir, i veu aguantar, i volem seguir mirant la foto dels nostres avis i dels nostres pares, amb la consciència tranquil·la, i tant que ho volem fer, i per tant, estarem a l'alçada, clar que estarem a l'alçada. El meu pare no hi havia mítings, però hi havia actes, conferències, etc. I quan acabava, hi havia un senyor que s'anava a la comissaria i entregava un paper que era un atestat. Deia, l'acte empieza a tal hora, ha hablado un senyor que se llama tal, ha explicat unes coses, sempre moltes faltes d'ortografia, això sempre l'atestat, faltes d'ortografia, i hi havia, pues, si hi havia 70 assistents, posaven 43, diguem, i rebaixaven la xifra. Què és el que ens està passant cada dia avui? Sembla al·lucinant que en aquests moments, en alguna comissaria de la Policia Nacional, deu haver-hi algun policia portant l'atestat del míting de la Serret, la Vergés i el Comín a Gandesa. És inaudit. És inaudit. Ho fem perquè volem seguir mirant les fotos dels nostres pares i està a la seva alçada, i dels nostres avis, i de la gent que va morir a la batalla de l'Ebre. Si podem mirar la cara tranquils, perquè és la lluita exacta, idèntica, la mateixa per la democràcia, però també volem poder mirar la foto dels nostres fills, o la cara dels nostres fills, tranquils. Jo aquests dies, perdoneu les confidències, amb això ja ho deixo, vaig explicant a tot arreu, per tant, ja no és una confidència, això de que se'm va ocórrer a l'últim moment posar la foto de la meva filla en el moment de signar el decret. Perquè jo signava el decret conscient de que aquests animals aniran a per nosaltres i per tant correm certs riscos i que dius, home, en part ella, pobra, pot ser, potser, perjudicada pels riscos que un pugui córrer. Però ho fem per ells, ho fem per ells, ho fem per ells i per tant no m'atreviria a mirar la cara de la meva filla per molt víctima que pugui acabar sent de les decisions que nosaltres hàgim pres si no estiguéssim prenent aquestes decisions, si no estiguéssim fent el que estem fent, si no estiguéssim fent una paraula que a mi m'encanta, d'encarregats, perquè nosaltres som els vostres encarregats, perquè ens heu encarregat això, ens heu encarregat que trobem la manera de que puguem exercir el dret a l'autodeterminació, el dret a la democràcia, i és des de la modèstia i la humilitat que ho dic, però és un honor tan gran ser els vostres encarregats, és un dels honors més grans que haurem tingut mai a la vida, no? És ben bé així, i ho dic perquè el govern, us ho hem de dir, i us ho diem, i amb això acabo, no patiu, el govern està ferm, el govern està segur, el govern no es farà enrere, faltaria més, no tenim cap dret a no ser valents, per tant el govern és valent, el govern està valent, el govern aguantarà amb valentia, amb astúcia, amb intel·ligència tots els dies que queden fins l'1 d'octubre i l'endemà, perquè l'endemà la cosa continua. I això és molt important, però això no és el més important perquè la nostra valentia no és el problema del Rajoy. De fet, la nostra valentia, i prou, la valentia del govern, que és admirable, que ha fet en Lluís, és admirable com van entrar, com van aguantar, com es van abraçar durant 3 dies i com van sortir, amb quin bon humor. I com ens han fet riure quan ens expliquen les hores de la detenció. És
admirable. Per cert, en Jovens ha demanat que quan estiguin fent-li l'escorcoll a casa la propera vegada, si us plau, ell li agrada el heavy, que no li cansem, que no li cantem cançons de Lluís Llach. Ell, per favor, si us plau, que no li amarguem l'escorcoll d'aquesta manera. Això... Escolteu, la valentia nostra és necessària. La valentia nostra és... molt bé, ens l'agraïu molt. Però la valentia que li fa por al senyor Rajoy no és la del govern. La valentia que li fa por al senyor Rajoy és la vostra valentia, perquè vosaltres sí que sou una arma invencible, perquè la valentia de 2 milions de ciutadans i ciutadanes organitzats de manera permanent, mobilitzats de manera permanent, és invencible. Això sí que no poden resoldre amb una detenció. No podran. Amb un govern sol, aïllat, se'n podrien sortir. Amb un país alçat i mobilitzat no se'n poden sortir. Per tant, sapigueu de què va la setmana que ve. La setmana que ve va de pas a pas. Ara un pas nosaltres, ara un pas vosaltres. Ara el Trapero ha dit que no. Però el Trapero ha dit que no perquè al matí mateix de les detencions desenes de milers de persones van ocupar els carrers. I si no els han tancat a la presó preventiva és perquè desenes de milers de persones van ocupar els carrers. I vosaltres heu vist els Mossos dient: escolta, jo no em deixaré arrebatar d'aquesta manera les meves funcions, i això us dona valentia a vosaltres. Les nostres valenties activen les vostres valenties i les vostres valenties activen les nostres valenties. I és imprescindible, i sapigueu, l'arma invencible, l'arma de la qual té por el senyor Rajoy, la senyora Soraya, la senyora Cospedal, és la valentia del poble, la valentia de la gent, la valentia dels anònims, la valentia dels humils. Aquesta és la valentia davant de la qual estan perduts, la valentia dels humils, la valentia dels que esteu lluitant cada dia des de fa anys, des del vostre modest espai. Aquesta valentia, milions de persones organitzades, ens farà guanyar, perquè de fet ja estem guanyant. Sapigueu que des de fa uns dies, a partir del moment que el govern espanyol ha hagut de recórrer a les armes de la repressió, que són unes armes que no tenen sortida per ells, ells se saben derrotats, i nosaltres, i és hora que ho diguem més clar, ja ens sabem victoriosos. Visca la terra!